Barcino, molt contents, hem tingut 60 parelles. Entre cometes, ànimo a les dones a que participin una miqueta més, però ha estat una molt bona setmana. Sempre hi ha cosetes a millorar, però animem a tothom a que l'any que ve vingui, continuï i participi en aquest torneig que realment ha sigut molt maco i molt interessant i molt bons partits. Per part de la Federació Catalana de Pàdel estem molt agraïts al Club Tenis Barcino per poder organitzar aquest torneig, aquest Campionat de Catalunya de veterans, i esperem que aquest sigui el primer pas perquè aquesta competició es consolidi i cada any rere any, poder tenir més parelles participant, tant en femení com masculí. Per altra banda, agrair tota la tasca de la Federació, tot l'estaf per poder dur a terme aquests tipus d'esdeveniments i seguir treballant per millorar-los i consolidar-los. Visca el pàdel català. El Campionat de Catalunya de veterans disputat al Club Tenis Barcino ha coronat els campions i campiones. En categoria masculina, Darío Gauna i Javier Amilcar han estat els campions en categoria més 40. Lluís Navarro i Sergi Bruguera han estat els campions en categoria més 50. En categoria femenina, Núria Ribas i Sílvia Navarro han estat les guanyadores en categoria més 35, mentre que Beatriz Aguilar i Guillermina Prieto ho han estat en més 45. Finalment, en categoria 40 mix, David Cardona i Beatriz Aguilar han estat els vencedors. El Campionat de Catalunya de veterans ha tingut una participació d'una 60 de parelles.